El Parlament de Catalunya, amb els vots a favor de Junts pel Sí, la CUP ha aprovat començar el procés independentista. Entre els 72 diputats que hi han votat a favor hi ha els ballesans Jordi Turull, Shakira Lombrani i Jordi Cominal, i entre els 63 que ho ha fet en contra, Jordi Terrades. La declaració suposa un punt d'inflexió en el procés perquè fa oficial la desconnexió amb Espanya. El president de l'estat, Mariano Rajoy, ha declarat que ja posa en marxa la maquinària judicial per frenar els sobiranistes. A la tarda també ha començat el debat d'investidura sobre el que haurà de decidir-se si Artur Mas serà o no el proper president de la Generalitat. Les paperetes entrant a les urnes va ser la imatge més habitual ara fa un any al Vallès Oriental. La comarca es va mobilitzar en la primera votació per opinar sobre el futur polític de Catalunya i més d'un 82% dels que van votar van optar pel doble sí. Un any després, tres alcaldes valoren com ha evolucionat la situació política. Coincideixen que el 9-N va ser una jornada històrica. Uh, I avui, un any després, doncs, continuem veient que estem dins d'un estat que no respecta les majories democràtiques, que no respecta la, la configuració del nostre Parlament. El primer any des del 9-N coincideix amb el debat d'aquest dilluns al Parlament sobre la declaració independentista de Junts pel Sí i la CUP. Els alcaldes també creuen que la situació ha d'evolucionar, però creuen que s'ha d'anar a poc a poc. Estem tranquils, estem confiats i creiem que el procés pot tirar endavant, aquest procés de transició nacional fins a, una, fins a esdevenir un estat lliure. Però tot això ho farem si ens hi plantem tots, si ho fem de manera seriosa, ho fem de manera rigorosa i respectant les lleis de la democràcia, que són respectar la força majoritària en aquestes eleccions. Les eleccions del 27 de setembre han ajudat a posar xifres a la situació. Uh, hi ha hagut unes eleccions, uh, entre unes eleccions molt importants, que ens han dit que almenys el sí és el 48%, i que ens han dit també que el no no és el 52%. Al Vallès Oriental, 79.000 persones van votar a la consulta del 9 de novembre. Més d'un 82% va optar per un doble sí, un 8,9% va optar pel sí no i un 4% va decidir votar no.